En aquest vídeo examinarem la càmera de vídeo i el seu funcionament bàsic. Aquesta és una càmera de vídeo d'enfocament automàtic 4K HD amb zoom digital de 30 augments. Permet enregistrar vídeos amb qualitat i controlar la càmera remotament via Wi-Fi. Aquesta càmera també ofereix la possibilitat de fer fotografies. Es lliura amb un comandament, un carregador, dues bateries, un cable USB-C a USB, un cable mini HDMI a HDMI i una bosseta de vellut. El carregador de les bateries es connecta a un cable amb sortida USB. Haureu d'usar un adaptador. Inseriu la bateria. Fiqueu la bateria per l'obertura superior de la càmera a sota dels pius metàl·lics. Col·loqueu-la endins fins a tocar la paret de l'obertura i apugeu-la. Per treure-la, feu lliscar del tot la pestanya posterior en la direcció assenyalada. Estireu la bateria cap enfora i abaixeu-la. Carregueu la bateria. Separeu la tapeta lateral de la càmera, desplaçant-la cap enfora i inseriu el cable USB en la ranura superior. Després, endolleu el cable a una presa de corrent. El cable subministrat té sortida USB. Per aquest motiu, caldrà usar un endoll amb entrada USB per fer la connexió. La càmera triga a carregar-se unes 4-5 hores i en mode 4K té una durada de 3-4 hores. Inseriu la targeta SD a la ranura lateral de la càmera, tal com es mostra a la imatge. Feu-ho amb cura per no danyar-la. Formateu la targeta. La targeta s'ha de formatar abans d'usar-la per primer cop. Cal tenir en compte que al formatat esborra totes les dades enregistrades a la targeta de memòria i que aquestes dades no es poden recuperar. Quan la targeta SD s'insereix per primera vegada a la càmera, automàticament apareix el quadre de diàleg Format. Heu de seleccionar Formatar. Per formatar una targeta també podeu prémer el botó Menú, botó de mode, botó avall i a continuació cercar el submenú de format i clicar OK. Instal·leu el parasol de l'objectiu. Per fer-ho, introduïu el parasol damunt l'òptica i feu-lo girar fins que encaixi i se subjecti de manera ferma. Heu de fer coincidir les línies de marcatge de la sivella de la càmera i la caputxa i girar en la direcció indicada per la fletxa fins que quedin bloquejades. Si veieu que el parasol es bloqueja abans de fer el gir sencer, no el forceu. Per treure el parasol, gireu les línies en la direcció oposada al gir de la instal·lació. Important! Cal assegurar-se que el parasol de l'objectiu estigui alineat amb la línia de marcatge de la càmera abans de girar-lo. Instal·leu el mànec de la càmera. Feu lliscar la nansa en direcció a l'òptica de la càmera i cargoleu-la per fixar-ne la posició. La rodeta ha d'estar afluixada prèviament per poder inserir-la. Per extreure el mànec de la càmera haureu de desenroscar la seva rodeta i prémer el botó que hi ha darrere del mànec abans de desplaçar-lo. Col·loqueu-hi la torxa. La torxa s'enrosca damunt del mànec. S'ha d'afluixar la rodeta inferior de la torxa abans d'encaixar-la i enroscar-la. Cal tenir en compte que la torxa també es carrega. Inseriu el micròfon i connecteu-lo. Per fer-ho, enrosqueu el micròfon damunt la torxa. A continuació, aixequeu amb cura la tapa lateral i introduïu el connector mini jack a l'entrada d'àudio mic. Si preferiu usar un micròfon extern, es pot inserir un receptor o micròfon en la mateixa entrada de mini jack. Si cal, ajusteu la resolució. És important ajustar la resolució als requisits de la filmació per no ocupar més memòria de la necessària i alhora disposar d'una qualitat d'imatge elevada. Per ajustar la resolució heu de seguir els passos següents. Obriu la tapa lateral de la càmera i s'engegarà automàticament. La pantalla LCD és tàctil. També us podeu desplaçar per les opcions usant el pulsador situat a la dreta de la càmera i prement OK per acceptar les opcions assenyalades. Configureu des del Mode Video Menú, Intervalo de seguimiento i seleccioneu la resolució, per exemple, 1080 píxels, 30 fps. També podeu accedir a les opcions de menú i Mode prement els botons que hi ha al lateral esquerre de la càmera. Graveu o fotografieu. Per gravar,
Premeu el botó vermell per iniciar la gravació i per aturar-la. Cada cop que atureu la gravació es generarà un nou clip de vídeo. Pausa. Si voleu posar en pausa el vídeo durant la gravació, heu de prémer el botó de la icona de la càmera de fotos i la gravació s'aturarà. Si es torna a prémer el botó de foto, la gravació continuarà. Només a partir del comandament de la càmera s'apuja el volum. Per fotografiar, cal prémer el botó Foto per captar la imatge. També podeu cargolar la càmera a la ròtula. Així, podreu fixar-la a qualsevol suport de la maleta i la ròtula en permetrà la rotació. Visualitzeu les imatges enregistrades o fotografiades. Cliqueu al botó lateral amb la icona de Play per entrar a l'espai d'emmagatzematge. Mitjançant la pantalla tàctil LCD es pot reproduir prement al centre, fer una pausa tornant a prémer al centre, anar al clip posterior o anterior clicant a les icones de les fletxes laterals o esborrar el clip, clicant a la icona inferior dreta d'una papelera i confirmant l'acció. Captureu el vídeo enregistrat o la imatge fotografiada. Extraieu la targeta SD i inseriu-la a l'ordinador a través d'una ranura SD. Accediu a la targeta com una unitat connectada a l'ordinador i extraieu-ne el vídeo copiant-lo a la ubicació de l'ordinador que interessi. Després de comprovar que s'ha copiat el material, es pot esborrar el contingut de la targeta des de l'ordinador. En cas que l'ordinador no disposi de ranura per a targetes SD, cal seguir els passos següents. Per enllaçar la captura de vídeo-imatge amb l'ordinador, utilitzeu el connector USB-C de la càmera i connecteu-lo a un port USB de l'ordinador. Una vegada es connecti la càmera, s'engegarà automàticament. Premeu les tecles amunt i avall per seleccionar el mode de càrrega, emmagatzematge o PC càmera. En aquest cas, seleccioneu mode emmagatzematge i cliqueu a OK. S'afegirà un nou dispositiu d'emmagatzematge extraïble a la finestra al meu ordinador, des d'on es podran transferir fotos i fitxers de vídeo a l'ordinador. Per desar la càmera, seguiu l'ordre invers de les indicacions de muntatge i deseu tots els elements dins del seu estoig. Per aprofundir en les opcions de la càmera, podeu consultar el seu manual que està disponible en el repositori.